Ens han lligat amb la cadena. Després de l'èxit de la primavera, i no vull despertar l'Edu Esteve a terra per sorprendre amb la cadena un nou avançament d'aquest EP amb el que pretén desmarcar-se del so dels llançaments anteriors i demostrar la seva versatilitat en diferents estils, ara o mai. L'hem conegut aquest mes de maig. Edu, com estàs? Benvingut. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ona Maresma. Res, merci. I primer de tot, disculpar-me perquè la setmana passada havia de venir, però vaig agafar una caravana i no vaig poder arribar. No passa res, no moltes passa gràcies res. Gràcies per tornar. Ja ens va bé aquest temps perquè justament en aquests dies ha pogut rodar aquest Ara o Mai, no? I està començant a donar ja voltes. Com estan en aquests dies? Doncs pues molt bé, molt bé. La veritat és que la gent l'ha agafat amb moltes ganes. També és cert que hem tingut un parell o tres d'actuacions ja. Mm-hmm. I ha anat molt bé perquè ajuda a donar visibilitat també al projecte, no? I és molt xulo i la gent l'ha agafat amb moltes ganes, així que molt, molt content. Mm-hmm. Des que va acabar Eufòria no has parat de treballar, no anar apareixent singles un rere de l'altre, però tots molt diferents a l'altre, no? Sí, sí, jo crec que al sortir d'Eufòria tothom ha de començar a trobar el seu so, no? I, mm-hmm. i ara estem en un moment que podem provar moltes coses i a mi m'agrada molt anar provant i ser versàtil, no? Mm-hmm. Barregem pop, perquè sempre com segueixo l'escaleta del pop, no? La columna vertebral, i barrejant doncs, pop amb altres estils musicals i fins trobar al cap dels anys, no? Jo suposo que cadascú trobarà el seu mm-hmm. propi estil. Edu, no sé si aquest estil amb el qual ens parlaves, aquesta versatilitat, l'has anat trobant mentre estaves a Eufòria o quan vas acabar de dir no, hem de provar coses, o allà dins ja començaves a pensar com seria el que vindria després del concurs? Allà dins em va ajudar moltíssim perquè vaig poder veure que podia fer moltes més coses de, mm-hmm. les que jo em pensava, com per exemple la cosa de ballar. Jo mai m'hagués plantejat pujar a un escenari amb ballarins i seguir una coreografia, això segur. Però sí que és cert que a mesura doncs, que et van donant temes nous, mm-hmm. Temes que són totalment diferents de la setmana anterior, doncs vas dient, ostres, això m'agrada. Ostres, doncs això també, no? A veure què... Mm-hmm. I bueno, doncs això, a poc vas trobant el teu camí. El tema del ball, que de fet en aquest darrer tema ho acompanyes tot amb aquesta coreografia, amb aquest ball, mm-hmm. el vam poder veure també fa uns dies a Eufòria, sí. Com és el fet de posar-te davant d'un públic a ballar, no només cantar, que això ja ho tens potser una mica més per mà, però també ballar i quadrar-ho tot, una veu, una coreografia i un equip que t'acompanya. Darrere de tot hi ha un gran, gran equip i hi ha moltes hores d'assaig. Mm-hmm. Llavors, intentes fer-ho tants cops que t'ha de sortir sol, allò. O sigui, tenir-ho mecanitzat per no haver de pensar i disfrutar, perquè al cap i a la fi estàs durant l'espectacle, no? Però tu també vols passar-t'ho bé, no? Mm-hmm. I llavors si estàs pensant tota l'estona en ai, aquest pas, ara ve aquest, ara ve no sé què, ho passes una mica malament. Mm-hmm. Llavors, mecanitzar, repetir fins que et surti sol i així ja em pots disfrutar. Mm-hmm. Sí. Edu, tu ets de Badalona i vas mm-hmm. estar a les festes de maig actuant. Sí. Què va ser per tu el fet de jugar a casa? Uf, va ser increïble, o sigui, és una il·lusió molt gran poder presentar el teu projecte després d'Eufòria, el primer projecte després mm-hmm. d'Eufòria, davant de família, amics, tota la ciutat. Va ser el primer concert, així que estàvem com una mica així, rollo, hòstia, a veure si surt bé, a veure què tal, uh-huh. però va anar molt bé i molt content. Molt bé. I ara com ve, suposo que tot un estiu de gira gairebé, no? Sí, ara tenim alguns concerts tancats ja, tot i que falta tot el tema de les eleccions, òbviament va una mica més lent aquest any, però estic content perquè, clar, jo venia de... L'any passat, bueno, vam fer el Palau Sant Jordi i tot això, clar. No? Però fa dos anys no vaig fer un bolo, potser, i l'any passat en vaig fer tres o quatre. Uh-huh. Llavors, aquest any, tenir-ne més, doncs, sempre és guai, no? Sempre anar més. Clar, emocionalment, com es gestiona això? Perquè ara parlàvem d'aquest Palau Sant Jordi, de participar sí. en el programa més vist de tota la televisió de tot l'any. Com ho gestiones personalment, això? No sé si ja has pogut agafar una mica de distància i veure una mica més sí. estar fora, o encara estàs dins d'aquest globus? No, mira, jo per sort, sempre ho dic, vaig al psicòleg, ara fa bastant de temps que no, però precisament avui mm-hmm. li he enviat un missatge dient, escolta, necessito veure't. Perquè bueno, és un canvi molt, molt gran a la vida de tots. Passes de ser una persona anònima uh-huh. a una persona on la gent et para pel carrer i tu, clar, fa dos dies que estaves pel carrer comprant amb els crocs i tal, no sé què, i de cop i volta, una foto d'una no sé què. És un canvi molt radical i també, òbviament, estàs exposat a totes les opinions que venen de fora, no?
que això també a vegades és perillós. Uh-huh. Per tant, has de tenir el cap molt, molt ben amoblat, estar segur de tu mateix del que vols i d'on vols anar, i això, en el meu cas, doncs, el psicòleg que m'ajuda, doncs, m'ajuda moltíssim amb aquests temes. Mm-hmm. Recordo que aquesta entrevista on parlaves del fet d'anar al psicòleg, que deies que tothom hi hauria d'anar, no? O sigui, quina sigui la seva feina, sí, sí, o el que estigui fent. Però clar, en el vostre cas és especialment interessant perquè la vostra vida, professional si més no, però també personal entenc, sí, canvia d'un dia per l'altre gairebé, total, no? Total, total. O sigui, jo crec, considero que tothom hauria d'anar com a mínim un cop a l'any, mm-hmm, al psicòleg a fer-se un chequeo, igual que vas al... a la salut física, no? A fer-te una anàlisi de sang, uh-huh, a un cop l'any per aviar que tot estigui bé. Sí. Tu saps que estàs bé, tu et trobes bé, però igualment vas allà a veure què és. Pues lo mateix, no? Amb la salut mental, vés a fer-te un chequeo. Si tu creus que estàs bé, doncs endavant, perfecte, però almenys ja has mirat, no? Uh-huh. Un cop l'any, com a mínim. Uh-huh. Sí, sí. Ens parlaves d'això, de la gent que us para pel carrer, us demana fotos, us pregunten... Clar, tot això, com ho has incorporat dins de la teva vida? És a dir, li acabes una normalitat? Arriba un moment que és natural ja que passi això? Encara estic en període d'adaptació perquè és un canvi molt brusc. Però és molt xulo perquè la gent que ve a demanar-te fotos i a demanar-te autògrafs i tot... és gent que li agrada molt la teva música i tu com a persona i et recolza, no? Llavors, uh-huh, és agraït, agraït, agraït. Jo sempre, com qualsevol persona que et vingui a demanar una foto, doncs una o 44, uh-huh, saps? A mi m'encanta. I les crítiques com ho portes? Perquè també el contacte directe amb la xarxa, és veritat que la cara, sí, poques vegades algú ve a dir-te que no li agrades, no? Però la xarxa sí que ho fan. És perillós perquè molta gent s'amaga darrere dels comptes. I jo fa uns dies m'he tret Twitter, uh-huh, perquè bueno, hi havia uns comentaris que vaig dir, ostres, és que Twitter és la xarxa social de l'odi, per tant, jo crec que puc viure sense ella, òbviament. Però sí que és cert que, òbviament, som persones i els comentaris ens afecten, tant els bons com els negatius. Uh-huh. A vegades els negatius doncs, els agafes amb més, no? Però s'ha de tenir cuidado amb el que es diu, no? Perquè ja et dic, o sigui, tots som persones, de tothom ens pot afectar i tothom pot tenir un mal dia, tothom pot, no? Però al cap i a la fi ens hem de respectar uns als altres i, escolta'm, si no t'agrada la meva música, doncs hi ha tropecientos mil artistes, uh-huh, que puguis escoltar, no? Llavors, una mica això, que la gent sigui... O sigui, a mi em sap greu perquè hi ha gent que falta el respecte d'una manera increïble i no tan sols a mi, sinó a mi i als meus companys, no? Uh-huh. I és trist. Parlem una altra vegada d'Ara o Mai. Què hi trobarem dins d'aquest EP? Doncs hi trobarem cançons de tot tipus. Però sobretot un missatge que és d'aprofitar el temps. Uh-huh. A mi m'agrada sempre aprofitar el temps. I sobretot, doncs, dir que de vida n'hi ha una, no? És un tòpic, això. De vida només n'hi ha una, viu-la intensament. Però és la realitat, no? De vida només n'hi ha una, doncs fes el que a tu t'agradi, uh-huh, i lluita pels teus somnis, no? Aquest és com una mica el missatge que porto ja anys picant pedra, no? I doncs, Ara o Mai és aquest el missatge. Uh-huh. Parlaves d'aquest somni, a vegades la gent que us dediqueu al món de la música o al món de la interpretació, creiem que el vostre somni és justament la música i la interpretació, però tens algun somni que va més enllà, que no estigui vinculat a la música, alguna cosa que t'agradaria molt fer? Mira, m'agradaria... És que és un somni, òbviament. M'agradaria viure tranquil. Val. A una casa, al costat del bosc, però a 5 minuts de la platja. Sí. Però estar tranquil, saps? Que ningú molesti. No estar tan pendent del mòbil. No sé, viure tranquil. Aquest és un dels meus... Jo crec que és el gran somni de qualsevol, mm-hmm, persona. Viure tranquil i estar desconnectat una mica de totes les xarxes i tota l'era digital. Mm-hmm. Sí. Home, això ho tens ara més o menys complert, no? Perquè vius a Premià, que tenim a prop al mar i també la muntanya. Sí, sí. Ara ja ets gairebé maresmenc d'adopció. Total. Com es viu al Maresme? Aprofitant que és un programa del Maresme. Es viu super, o sigui, superbé. Maresme tropical, fenomenal, m'encanta. Es viu molt tranquil, perquè a part nosaltres portem molta tralla, no? Mm-hmm. Al darrere, durant els dies, anem amunt i avall i arribes aquí al Maresme i és tranquil·litat. Al costat del mar, la platja la tenim a 2 minuts, mm-hmm, és supertranquil, sí, sí. Que bé, al final doncs, també tens a prop de casa, no? Perquè al final sí, no estàs especialment lluny. 10 minuts de Badalona i a 15-20 de Barcelona, o sigui, ho tenim tot a tocar. Ja, al costat de Mataró també, que, mm-hmm, que hi ha de tot. Mm-hmm.
sí que... Molt bé. T'hem de preguntar per Eufòria, també. No sé si al final arriba un moment que els concursants d'Eufòria ja ve ser com anem a deixar una mica enrere o encara no. Encara és normal que us preguntem per Eufòria ah, no. i per fenomen fan d'Eufòria. A mi m'agrada, o sigui, jo... És una part del meu passat. I del meu, i del meu present, també. Perquè sí, sí, aquest any ho estic seguint perquè estic fent de col·laborador al Planta Baixa, sí. de TV3. Llavors, avui, ara després, quan acabem sí. d'aquí, anem cap allà. Així que ho segueixo, i estic molt posat. I hi ha uns artistes de la Copa d'un Pi, la veritat, molt, molt bons. I al final també, no ho sé, Edu, si també acabarà passant una mica com Operació en Triunfo, perquè al final, clar, vosaltres veu ser els primers d'aquest nou format i està com gairebé predefinit que a tots us funcionaria la carrera musical. No sé si això també pot acabar frustrant la gent que potser no arriba a tenir una carrera tan gran o potser que se'n van dels primers i després els hi va molt bé, que això també passa. Sí. O sigui, al final guanyar un concurs no implica, també tenir ser... una trajectòria fora, no? Sí, aquí és, jo crec que depèn de cada persona, depèn del que vulgui... Però quan surts d'Eufòria el que has de fer és treballar, treballar i treballar. I si vols una cosa, pues, currar-te-la. I això és el que jo, en el meu cas, tot és el que estic fent, no? Intentar donar el màxim de mi i el meu somni és cantar davant de milers i milers de persones i que la meva música doncs, arribi a moltíssima, moltíssima gent, no? I llavors, bueno, pues, ahí estamos. Edu, tu ja tenies una trajectòria abans d'Eufòria, lògicament, doncs, menys coneguda que la que pots tenir ara, però què has après a partir de l'experiència televisiva i d'aquest EP que ha arribat ara? Doncs mira, he conegut a moltíssima gent i m'he nutrit de moltes, moltes maneres de treballar. O sigui, els tinc com molts referents, no? A tota la gent. Per exemple, l'Albert Sala, doncs, he agafat tot el que m'ha ensenyat de ball. Moltíssima gent m'ha ajudat molt i això, i maneres de pensar sobretot, perquè a Eufòria érem tots diferents, érem molt diferents entre si, però estàvem tots junts, i vaig entrar en una manera de pensar i vaig sortir amb una altra. No? I això és molt maco. Tenir la ment oberta a qualsevol tipus d'informació, poder-la absorbir com si fos una esponja i fer la teva i quedar-te amb el bo, sempre. Sí, sí. També suposo que el fet de passar pel programa de televisió et dona també moltes eines a l'hora de fer un concert tan gran com el de Badalona, per exemple, o un Palau Sant Jordi, no? Sí, bueno, més que eines et dona com la seguretat una mica, et dona una mica més de seguretat. Però sí que és cert que darrere hi ha un treball brutal que l'hem fet entre quatre, per així dir-ho, amb els de casa. I és això, jo sempre hem volgut sempre portar el millor o crear coses noves, innovadores, no? I, per exemple, en els directes, doncs, portem, com es diu, les pistoles aquestes de les samarretes. Bum! I fotem unes samarretes i tres o quatre samarretes les disparem, no? Coses noves, coses innovadores que la gent, quan estigui mirant el teu directe, digui, ostres, vull tornar, saps? És això. Com una experiència, no? Gairebé exacte. Que vagi més enllà del típic concert, sí. Segurament. Després d'aquest, home, suposo que ara el que toca és rodar, no? Justament aquest EP i que la gent conegui totes les cançons, no? Total. Ara estem aquest dimecres estaré al Casino de Barcelona fent l'acústic. El dia 27 de maig, que és dissabte pel matí, anem al Festivalot de Girona, que està sold out, tot, molt dos bé. Passes, molt xulo. I ja de cara al juny, juliol, agost, tenim més coses que encara no hem anunciat, però a poc a poc. O sigui, molt com content. És això d'esgotar les entrades d'un concert? Perquè potser al final arriba un moment... És el primer cop que... Clar. Mira, m'ho han dit ahir i és el primer cop que faig una cosa així i que s'esgoten les entrades. Així que estic supercontent. Ahir vaig ficar un missatge i vaig dir, vamos, hem fet sold out. O sigui que és supercontent. O sigui, no sé, és agraïment a totes les persones que confien en la teva feina i quan arribi el dia, doncs, donar-los-hi tot aquest amor que et donen a través d'això. No? Que, de fet, abans, Edu preguntava per aquesta part, no?, de les xarxes socials, potser la part negativa, però també deu tenir una part positiva molt gran, no?, aquesta comunitat que has creat també a les xarxes. Sí, és molt maco, perquè reps missatges molt bonics. Per exemple, jo vaig veure molt, sobretot, amb el tema de mon pare, referent a mon pare, que vaig veure, abans d'entrar a Eufòria, a una cançó que es diu Un nou àngel. Sí. I vaig rebre molts missatges arrel d'Eufòria, després d'explicar el que m'havia passat, amb tot i tal, de gent que se sentia molt igual, però no tenia la manera de dir-ho, d'explicar-ho. I doncs jo amb aquesta cançó vaig explicar-ho. Va ser un dia que faltaven 4 dies perquè marxés i em vaig fotre a escriure al sofà de casa amb un bloc de notes.
tot el que se'm passava pel cap. Uh-huh. I després ho vam transformar en cançó, no? I llavors la gent, quan es va enterar de tot això, va escoltar la cançó, em va dir, tio, Edu, moltes gràcies, perquè a mi m'ha passat el mateix i aquesta cançó em toca molt, tal, o sigui, és... Hi ha missatges molt, molt macos, també, a que rebo i, no sé, és molt xulo, tu. Molt bé, doncs, Edu, Esteve, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ona Maresma. Merci per convidar-me. Per estar en aquest programa de la xarxa, deixem que te'n vagis cap a TV3, cap a quina hora surts, més o menys. Ara sortim, agafem el cotxe i cap allà. Molt bé, moltes gràcies, que vagi molt bé, i tant de bo que et veiem pel Maresme aquest estiu en algun concertet. Que vagi molt bé, gràcies, fins ara. Sé que si m'enganxa a mi la negra nit,